Bona nit. La reforma energètica aprovada pel govern espanyol aquesta setmana ha posat en peu de guerra milers de petits inversors i grans companyies d'energies renovables que un dia van apostar amb incentius econòmics governamentals per a l'energia solar i que han vist esfumades les seves garanties. Una deriva de fa anys, amb la crisi com a rerefons, ara totalment confirmada i que compromet seriosament moltes economies. A més, Espanya fa uns anys capdavantera a Europa en energies alternatives afronta 15 demandes internacionals per la ruptura de la seguretat jurídica. Suprimides ara totes les primes a les renovables, quedaria el recurs a l'autoconsum. Però atenció, perquè ja surt un nou impost, l'anomenat impost al sol, pel fet d'estar connectat a la xarxa elèctrica. Parlem tot seguit amb els sectors implicats amb una música de fons que ens pot resultar familiar en el cas dels particulars. Promeses de rendibilitat finalment falses que afecten greument molts ciutadans. Fa uns anys el govern espanyol va decidir aprofitar el sol i va oferir bones condicions per invertir en energia solar. Milers de petits inversors hi van respondre amb els seus estalvis. Però el govern ha canviat les condicions inicials i ara molts productors solars temen que no recuperaran mai la inversió. Perquè han sentit víctimes d'on està fet estat. Pero para nosotros eso no está fedestado. Hay muchas similitudes con el tema de las preferentes, con una diferencia, que aquí en las preferentes el que firmaba el contrato era el banco y aquí era el rey, porque estaba en el boletín oficial del Estado. Fons de pensions i empreses internacionals que també havien invertit en energia solar confien en el govern espanyol. Han presentat demandes contra Espanya per trencar la seguretat jurídica. Lanza una imagen poco seria de monarquía africana al resto de los inversores en otras actividades económicas, ¿no? Ara el govern també vol fer pagar per tenir plaques solars per autoconsum. És el que es coneix com impost al sol. El sol és el sol. Jo estenc la roba al sol. També hauré de pagar per estendre la meva roba al sol. Fa 6 anys, Espanya era pionera en energia solar. Ara, quan la tecnologia és més barata i rendible i es desenvolupa per tot el món, aquí s'està eclipsant. Cap al 2002 estava construint aquesta nau. I un dia em ve en Pere de col·legi, perquè feia, després tenia uns 14 anys, una cosa així, i amb el llibre de tecnologia diu papa, diu, per què no inverteixes en energia fotovoltaica? I em ve amb aquest llibre i m'ensenya aquesta pàgina que parlava de que els governs estaven promocionant això perquè l'Estat necessitava complir els acords de Kyoto. Aleshores li dic a en Xemi, dic, en Pere parla d'energia fotovoltaica. Què collons, perdó, és? Què és això de la fotovoltaica? I en Xemi diu, home, si vol ho podem mirar, perquè em sembla... Sí, he sentit dir que parlen d'unes ajudes i unes coses, no? I així es va començar la primera instal·lació industrial que es va fer a Espanya. Espanya, va ser aquesta. Els Guerra van fer la primera instal·lació fotovoltaica a la coberta d'una nau industrial a Fornells de la Selva, al Gironès. L'any 2008, aprofitant la crida que va fer el govern espanyol per invertir en instal·lacions fotovoltaiques, van construir 4 horts solars a terra. Inicialment, l'Estat es comprometia, mitjançant un reial decret, que la seva producció tindria un preu fix durant tota la vida útil de la planta. A partir de 2010 comença a haver-hi un seguit de lleis retroactives que el que fan és modificar el que estava escrit a passat. És a dir, donde dije Diego, dice Diego, no? Llavors, esclar, hi ha un seguit de gent a Catalunya, que són milers de famílies, que es troben en que els hi han canviat les regles del joc a meitat de partit. Ara ens trobem, busca calés aquí, busca calés allà, per anar pagant les instal·lacions. No? Com ja estàs hipotecat, ja t'has llançat a fer inversions, després resulta que el que t'han promès no t'ho paguen. I això t'ho ha promès el govern, el rei. Apaga i vámonos. Bona tarda.
Ampier és una associació de petits inversors en energia solar fotovoltaica. Pere Guerra n'és el delegat a Catalunya. Hi ha molts jubilats, pagesos i petits empresaris. Y esta es la nueva formulita que se han inventado desde el gobierno de España. Que la volatilidad jurídica en Cataluña y en España es tal que ya es que no sabemos lo que vamos a cobrar hasta pocos días antes de cobrarlo, debido a esta formulita, ¿no? Entonces, desde Ampier... A Cataluña hay más de 4.000 productores fotovoltaicos. A tot l'estat en són 55.000. Ningú ha recuperat la inversió. Ara el problema és tornar els crèdits als bancs. Amb sort, cobrarem la meitat del que inicialment ens van prometre, amb l'agreujant que nosaltres hem de tornar els crèdits al banc. L'any 2008, Àngel Miralda va invertir els seus estalvis i els diners de la seva prejubilació com a enginyer d'una multinacional en un hort solar. A més, va demanar un crèdit pel 70% de la inversió. Com a garantia, hi va posar casa seva. I precisament era una directora de l'agència i em veia tan animat. I diu, vostè confia molt en el meu govern. I com, això és una cosa segura. Ha sortit publicat en el BOE, va ser nat el rei, això és segur. Vull dir que, bueno, si em van fer el préstec, però esclar, el préstec és amb garanties, no? L'hort solar d'Àngel Miralda és a Porroi de la Solana, a la Franja. Són 7 socis, la majoria petits industrials de Lleida. Tota la planta produeix 500 quilowatts. Amb crèdits bancaris van invertir entre 500 i 900 mil euros cadascun. Tots pensaven en un complement per la jubilació. Com que també jo soc una mica grandet, pues vaig dir, bueno, pues cuando menos pues meu net. I a cada seguidor li vaig ficar el nom d'un net. Tinc 7 nets, més la dona, que són els 8 parcs. Un Gerard, un altre Àlex, un altre Laura, un altre Pol, un altre Joel, un altre Antonio i la Pilarín, que és la mestressa. Els 8 parcs. Però per ara me demanen, padrí, quan guanyarem allò de la fotovoltaica? Dic, espera't, que això està molt malament. Els dos primers anys van anar bé. L'Estat els garantia un preu fix de 45 cèntims per quilowatt-hora. La inversió era gran, perquè en aquells temps la tecnologia era molt cara. Van optar per seguidors de dos eixos, és a dir, que segueixen el sol al llarg del dia i de l'any. Havien calculat que en 10 anys recuperarien la inversió. Però des del 2010, el govern els ha canviat 5 vegades les condicions i ara no surten els números. Una planta de 100 quilowatts, aquí. El 2009 cobràvem 109.294. I vam pagar de gastos i tornar al capital els interessos 124.000. I el 2013 han cobrat 78.433 i han tingut que pagar 136.795. Los costes de producir energía eléctrica no son costes que se producen en el momento de producir, sino son costes que se han producido en el pasado, lo que los economistas llamamos costes hundidos, y que solamente se pueden recuperar con los ingresos futuros. Por tanto, cuando la legislación modifica esos ingresos futuros, ¿qué es lo que pasa? Que el valor presente de la inversión baja y produce pérdidas en la inversión, lo cual es naturalmente un desastre. Lo que no arriba para pagar el préstec. Sort que, bueno, podem ajudar. Els meus dos fills treballen i també poden col·laborar una mica, però vull dir, la situació és una mica apurada. És que ens han enganyat totalment, senzillament. Sí, és un missatge, una toma dura. Aquí, els que van guanyar cartos va ser el promotor, que va fer el parc, ens el va vendre, nosaltres vam pagar religiosament, i han sigut els que han fet quartos. I els bancs. I els bancs, sí. Que sempre guanyen. Sí, sempre guanyen. Tot va començar amb un lema, el sol puede ser suyo, i amb un reial decret, el 661 del 2007. El govern de Zapatero, amb Joan Clos de ministre d'Indústria, volia incentivar l'energia solar per complir amb els compromisos de Kyoto i les directives europees que obligaven a fomentar les energies renovables. També es volia reduir la importació de combustible fòssil, una despesa que suposa el 4,5% del producte interior brut. Un any con una clara expansió econòmica, donde había dinero para todo, y donde el gobierno había decidido, continuando algo que empezó también el PP, pero sobre todo este gobierno, el gobierno socialista, dar un fuerte empujón a las energías renovables, sobre todo
porque teníamos un reto de cambio climático que seguimos teniendo y un reto de una gran dependencia energética que seguimos teniendo, ¿no? A Linyola, al Pla d'Urgell, 12 famílies, pagesos majoritàriament, van decidir invertir en un hort solar. El govern en aquell moment estava fent una campanya que deia el sol puede ser tuyo, que està incentivant això, i sobretot els pagesos com a complement a les seues rentes, que són molt inestables. Les condicions eren bones. L'Estat garantia un preu fix durant la vida de la planta i afavoria la demanda de crèdits de fins al 80%. L'energia fotovoltaica és modular, és a dir, permet fer des de petites instal·lacions a grans parcs. Petits inversors, empreses i fons de pensions nacionals i internacionals es van llançar a invertir en fotovoltaica. El govern va donar un termini d'un any per acollir-se a aquestes bones condicions. Després, les condicions van canviar. Como la gente sabía que eso iba a durar un año, pues hubo una auténtica avalancha, digamos, de solicitudes de conexión a huertos solares, ¿no? Que además estaban muy, muy apoyadas desde los ayuntamientos e incluso desde las comunidades autónomas. Tanto se corrió en España que en el año 2008 cerca del 50% de la producción mundial de paneles vino a España. Es decir, fuimos los compradores netos de paneles de todo el mundo, de China, de Taiwán, de Alemania, de Estados Unidos, de Japón. Todos los fabricantes mundiales trajeron a España sus paneles en el año 2008. El mercado se ha vuelto loco. Pues el mercado realmente en esos momentos es un caos. Porque no podemos producir ninguna fábrica, o con todas las fábricas que hay en China, creo que no podemos llegar a producir 700 megavatios, por ejemplo, en 6 meses. El govern, que tenia prevista la instal·lació de 400 megawatts d'energia fotovoltaica, es va trobar amb una instal·lació de 3.000 megawatts. I amb la crisi econòmica, la demanda d'energia va caure en picat. Estos son errores fundamentalmente regulatorios. Por lo tanto, tiene, bueno, no sé si la culpa, pero tiene la... claro, son errores regulatorios de los gobiernos que fueron aprobando esta política de renovables, ¿no? El 2010, 2 anys després del boom fotovoltaic, el govern socialista va canviar les condicions de remuneració de les plantes. Va retallar el cobrament de la prima a 25 anys i va fixar un nombre d'hores l'any amb dret de prima. Això vol dir que al mes d'agost moltes plantes arribaven al límit d'hores i ja deixaven de cobrar. En 2 anys, els productors van perdre un 30% d'ingressos. He de posar diners cada 6 mesos per poder pagar el crèdit. Diners que hauríem invertit, doncs, canviant un tractor, o anant de vacances, o comprar una finca, no sé, altres activitats, han hagut d'anar aquí a pagar el crèdit de la planta. Però és que, a més d'això, és això, la sensació d'inseguretat total, de dir, bueno, en quin país vivim, no? Pensàvem que quan tindríem la planta feta, doncs els maldecaps ja haurien passat. Vull dir que els maldecaps serien el manteniment, netejar, i ara no, hem vist que els maldecaps són... que el gobierno nos arruinó. Sabemos que lo que hemos hecho es doloroso, pero tampoco nos parecía razonable que todo el país se ha ajustado y ha hecho un sacrificio, a veces un sacrificio enorme, y que el sector de los ahorradores e inversores en energía fotovoltaica no fuera a hacer ningún sacrificio, ¿no? No nos parecía tampoco justo, ¿no? Lo que se hizo fue romper un principio, el principio de la seguridad jurídica. Y una vez que rompes el principio, por una vez, después ya... todo viene detrás. Ya el siguiente que viene, ya como lo ha hecho el de antes, ya parece que hay barra libre para romper ese principio. Les retallades socialistes eren transitòries. Havien d'acabar el 2014. Però l'any 2011 va guanyar el PP. Quan era a l'oposició, el Partit Popular havia estat molt crític amb les retallades a les fotovoltaiques. Lo que usted se propone, y sería bueno que aclarara esto, es echar todo por tierra con ese proyecto de decreto de tarifas de energías renovables que limita los apoyos, crea inseguridad jurídica en las inversiones a largo plazo y amenaza con efectos retroactivos a las inversiones ya realizadas. Extraña manera de apoyar la energía renovable. Però un cop al govern, i malgrat les seves paraules, el PP va decidir eliminar completament les primes a les renovables i crear un nou impost a la generació d'electricitat. El Real Decret Llei de principis del 2012 retallava totes
frenava completament totes les renovables. De fet, Espanya en l'actualitat és un dels pocs països del món que no té cap activitat de promoció de renovables. És un cas únic, gairebé. A Espanya ja no es creen més plantes solars fotovoltaiques. De fet, s'han aturat les noves inversions en renovables. Al cementiri de Santa Coloma de Gramenet hi ha una instal·lació que va ser pionera a l'Estat, però en les condicions actuals té poc futur. Semblava una bona idea perquè, a més, recollia el guant d'una altra idea molt semblant que ja venia dels Estats Units, que era aprofitar tots els sòls o tots els espais públics per generar energia neta i contribuir a l'energia produïda en origen, no? Que no s'hagi de transportar. I es va començar a fer, però després al final van començar a faltar recursos. La setmana passada el govern va aprovar un nou sistema de pagament a les renovables. En comptes de primes, s'aplicaran uns criteris de rendibilitat raonable a cada instal·lació. Aquesta rendibilitat, fixada en el 5,8%, es basa en unes condicions tècniques i econòmiques determinades pel govern que no existien en el moment en què es va fer la inversió. Ara mateix, solucionar el problema cap enrere és pràcticament impossible. O em pagues la meitat de la instal·lació i aleshores parlem de criteris de rentabilitat amb una estabilitat, i si jo he de renovar coses, les renovo i ja faig cas de lo que tu em proposes, poso els components que tu em dius, arreglo les coses, vale, d'acord, comencem a parlar-ne, però ara mateix no, és pràcticament impossible, per mi i per la majoria de productors que coneixem. No es que haya disminuido la retribución, que la ha disminuido, es que ha cambiado completamente el régimen de manera entera regulatorio de estas centrales. Y de manera permanente, y además revisable. Con lo cual, estamos en esta ocasión frente a un caso, vamos, la perpetración de una norma completamente retroactiva y, por tanto, inconstitucional, y que yo creo que el gobierno va a perder de manera olímpica en los arbitrajes internacionales. La electricitat a Espanya és una de les més cares d'Europa. La més cara si es té en compte el dèficit de tarifa. El dèficit és el deute que des del 2002 l'Estat reconeix a les companyies elèctriques a canvi de no incrementar el rebut de la llum. Quan van aparèixer, les ajudes a les renovables també es van col·locar dins del dèficit tarifari. Si no hubiéramos hecho inversiones en energías renovables, pues seguramente no tendríamos déficit tarifario. Pero claro, si no estuvieran teniendo unos márgenes del 700% o del 200% la energía nuclear y la energía hidroeléctrica, tampoco tendríamos déficit tarifario. Claro, se podría haber optado por haber renunciado al futuro y haber seguido dando enormes beneficios a las centrales nucleares y las hidroeléctricas y no tendríamos déficit tarifario ni tendríamos tampoco futuro, ¿no? Es posible que la remuneración que recibe la energía hidráulica o la nuclear, etcétera, probablemente sea una remuneración excesiva, ¿no? El 1997, quan es va liberalitzar el sector elèctric, es va creure que baixarien els ingressos de la generació hidràulica i nuclear. Per evitar pèrdues a les elèctriques, l'Estat va aprovar una indemnització temporal des de 1998 fins al 2010, coneguda com a costos de transició a la competència. Però a partir del 2005, el preu del mercat elèctric es va disparar. Les elèctriques, malgrat que tenien grans beneficis i que havien amortitzat les inversions molts anys abans, van continuar rebent indemnitzacions. La Comisión Nacional de Energía en el año 2008 determina que las empresas eléctricas han cobrado de más 3.400 millones de euros y que los tienen que devolver. Esto hay un estudio oficial, ¿eh?, de que los tienen que devolver. Y resulta que eso se queda ahí en el limbo y ni el gobierno de Zapatero ni el actual gobierno de Mariano Rajoy entran a analizar esto y a perseguir la devolución de esos 3.400 millones de euros. El dèficit tarifari actual arriba als 30.000 milions d'euros. Avui a Madrid es fa la presentació d'una iniciativa d'una associació de professionals de l'edificació. Volen que el Congrés auditi el dèficit tarifari. No es creuen que, tal com diu el govern i les grans elèctriques, les renovables siguin la principal causa d'aquest dèficit. Yo no quiero proponer una ley para auditar el balance de, y menciono algunas, UNESA, perdón, Iberdrola, Gas Natural, Unión Fenosa. No, no, no. Lo que queremos es que se audite por qué los gobiernos han puesto en el BOE unos números equivalentes al coste de la energía. ¿De dónde habéis sacado esos números? ¿Por qué habéis puesto 84 y no 65? ¿Por qué sabiendo que pones 84 están vendiendo a 40? ¿Esa diferencia a dónde va? Un sector tan atomitzat
com el fotovoltaic, probablement el més atomitzat de tots, perquè almenys hi ha unes 50-55.000 explotacions, doncs, evidentment, potser la seva capacitat de negociació no ha estat a l'alçada d'altres sectors molt més, diguem-ne, amb molta més experiència en fer pressió i en aconseguir uns marcs regulatoris potser més propers als seus interessos. Què aporta un expolítico a un consejo d'administració d'una empresa elèctrica o una empresa petrolera? Es que la respuesta, salvo que aporte relaciones con los gobiernos, que al final tienen mucho que ver con la regulación, que en el fondo son sectores ultrarregulados y por tanto dependen muchísimo sus ingresos y sus beneficios de la regulación, salvo que sea por esa influencia política, no tiene sentido. Y si tiene esa influencia política, eso es un delito. Ni el Ministeri d'Indústria ni Unesa, la patronal de les grans elèctriques, han volgut participar en aquest programa. Els socis d'una companyia elèctrica aprofiten un dissabte al matí per conèixer una de les seves últimes inversions, una planta de biogàs. Aquí, a Torregrossa, al Pla d'Urgell, es fabrica electricitat a partir del gas produït per les dejeccions de les 2.700 truges i els seus garrins de la granja veïna. Obro, mirem, ja us ho dic, fa bastanta olor, qui no vulgui que s'aparti. La companyia elèctrica és Som Energia, una cooperativa sense ànim de lucre que produeix i ven energia 100% renovable. Va néixer a Girona fa 4 anys amb 150 socis. Ara en som més de 14.000 a tot l'estat. Soc antinuclear de passió i vaig veure que era la manera de passar a l'acció, perquè cridar està molt bé, estar en contra de les nuclears també, però hem de fer alguna cosa perquè realment les nuclears deixin de formar part del nostre medi ambient i passar a les renovables. No deixa de ser un consum responsable, igual que el que compra productes ecològics o el que sigui. Recollim gent que té una voluntat de canviar el model energètic, recollim gent que té una voluntat de promocionar l'empresa cooperativa i el moviment de l'economia social i solidària, i també recollim gent que el que està és farta de que ens prenguin el pèl les grans companyies. Aquesta planta ha costat 2.200.000 euros. Els socis han aportat la majoria del capital i la Generalitat una subvenció de 200.000 euros. Fins ara, Som Energia havia invertit en cobertes fotovoltaiques. La inauguració de la planta de biogàs ha coincidit de ple amb les retallades a les renovables. Ara no arribaran els ingressos previstos quan van planificar la inversió, però podran suportar la patacada. És cert que potser un dels avantatges de fer-ho col·lectivament és que no ens enriquim individualment i tampoc perdem la nostra casa, no? Les que no han pogut resistir han estat altres plantes de tractaments de purins. Les plantes rebien primes per cogeneració d'electricitat. Sense primes, les plantes perden gairebé un 40% dels seus ingressos. El resultat immediat és que els purins sense tractar estan tornant a ser llançats als camps. De moment estan parades les 29 plantes d'Espanya i no tenen forma de que siguin viables. Vull dir, si l'Estat els ha reduït el que cobraven per quilowatt, un 40%, i amb aquest 40% no podem ni pagar els costos de produir l'energia. El sol i el vent i la biomassa, tot ho tenim aquí a casa. I el que és cert és que sembla que Espanya ha pres una deriva totalment contrària al que són normatives europees, directrius europees, de promocionar l'eficiència energètica, les renovables, i sembla mentida com realment l'acció d'aquest govern és contrària a tot això. Molt a prop de Torregrossa, a les Borges Blanques, hi ha una planta termosolar única al món. Combina dues tecnologies renovables, la termosolar durant el dia i la biomassa a la nit, o si fa núvol. Quan fa sol, les gairebé 3.000 paràboles serveixen per escalfar un oli que després escalfarà aigua i generarà electricitat. A la nit es fa servir biomassa com a combustible. Bàsicament, pi dels boscos situats en un radi de 80 quilòmetres. Dues empreses catalanes, Avantia i Comsa Emte, van invertir aquí 150 milions d'euros confiant en la rendibilitat garantida per l'Estat. Però ara no surten els números. No creiem que puguem assolir una altra vegada els nivells de rentabilitat que hi havia inicialment. Per tant, són projectes que van néixer
amb unes perspectives, diguem, econòmiques o de rentabilitats determinades, en el seu moment, que tampoc per lo que és el risc de la instal·lació, doncs eren modestes, i ara doncs, ens convertirem en unes plantes amb una rentabilitat doncs, molt més que modesta. Aquesta planta, amb dues tecnologies renovables, ha estat doblement afectada per les retallades del govern central. Malgrat que pot produir l'equivalent al consum de 27.000 llars i estalviar més de 24.000 tones de CO2, per no perdre diners ha de reduir la producció. S'està primant més a lo que és el seguiment, diguem, dels preus de mercat que aconseguir una instal·lació supereficient. O sigui, si jo produeixo un 10% més, no necessàriament tindré una rentabilitat superior. A lo millor la tinc inferior. Això no té, des del punt de vista empresarial, no té tampoc gaire sentit, no? Que el més eficient no estigui beneficiat. A tot l'estat hi ha 50 plantes termosolars en funcionament. A Espanya hi ha més potència instal·lada que qualsevol altra part del món. Per molts experts internacionals, la termosolar és la tecnologia del futur. Per mi és l'única manera de tenir electricitat de dia i de nit. A llarg termini no veig cap altra solució. Té menys conseqüències negatives que les no renovables i actualment té un cost semblant al dels combustibles fòssils. I en el futur, els combustibles fòssils, a mesura que es vagin acabant, seran cada cop més cars. Recentment, el rei i alguns ministres han visitat l'Emirat d'Abu Dhabi per buscar inversions i possibilitats de negoci. Un dels que viatjava era el ministre d'Indústria, Energia i Turisme, José Manuel Soria. Una empresa espanyola ha construït una planta termosolar a Abu Dhabi. Per la seva banda, l'Emirat Petroler ha invertit a través de l'empresa pública Masdar en tres centrals termosolars a Espanya. Els canvis de regulació del govern espanyol han fet que en els últims dos anys el sector perdi un 35% d'ingressos. Per aquest motiu, l'Emirat d'Abu Dhabi ha denunciat internacionalment Espanya per trencar la seguretat jurídica de les inversions. Me consta, y ha salido en prensa también, pues que al ministro le han llamado la atención y al rey también, en el sentido de bueno, predicar seguridad jurídica para las inversiones, cuando tenemos el caso concreto de la empresa pública del Estado de Abu Dhabi, que está viendo cómo ustedes no respetan los compromisos que tenían de retribución a aquel que invierte, pues la verdad es que no he estado presente, pero supongo que la conversación o la situación no ha tenido que ser agradable, ni mucho menos. No només Abu Dhabi ha denunciat Espanya davant d'organismes internacionals. Fons d'inversió i de pensions europeus i americans, fins i tot els fons de pensions de l'exèrcit i la policia muntada del Canadà, han denunciat Espanya per inseguretat jurídica. Actualment Espanya s'enfronta a 15 demandes internacionals. És un dels països més denunciats, a l'altura del Turkmenistan i l'Uzbekistan. Esto es enormemente peligroso porque no solamente afecta al sector directamente afectado, que son los inversores en renovables, sino que lanza una imagen poco seria de monarquía africana al resto de los inversores en otras actividades económicas, ¿no? A la residència d'Avis Can Boada de Mataró han decidit fabricar la seva pròpia electricitat per estalvi i per respecte al medi ambient. Davant, darrere. Fa un any van instal·lar plaques solars al sostre de l'edifici. Regar totes les plaques solars i amb el netejador de vidres anar procurant mantenir la instal·lació. Nosaltres des de que... El manteniment és mínim i en 6 anys hauran amortitzat la inversió. Nosaltres en aquest moment l'estalvi que estem tenint en producció estem al voltant d'un 40% en la factura elèctrica. I a nivell d'emissió de CO2 estem entre 1 i 2 tones al mes amb menys consum a l'atmosfera. L'autoconsum és la gran esperança del sector solar. No depèn de cap subvenció, els materials han baixat de preu un 80% i ho poden instal·lar tant indústries com particulars. L'autoconsum és un canvi absolutament de paradigma energètic. És passar d'un sistema on l'energia solar era un producte d'inversió, no? Un producte financer, a passar a un producte d'estalvi.
Si mirem la producció de la setmana passada, uh-huh. En la majoria d'hores diàries de sol, pràcticament la compra d'energia a la companyia elèctrica va ser zero. Però les perspectives s'han enfosquit. El govern espanyol ha anunciat la creació d'un nou peatge per a aquestes instal·lacions. Es diu peatge de recolzament, un nou impost, conegut com a impost al sol, que s'ha de pagar pel sol fet d'estar connectat a la xarxa. L'argument que fan servir és que, escolta, si tu poses una placa a casa i no hi fa sol, haurà d'entrar a funcionar un cicle combinat de gas. I aquest cicle combinat de gas, algú l'ha de pagar. I jo els dic, no, aquest cicle combinat de gas ja l'estem pagant en el terme de potència i en els pagaments per capacitat. No cal que el pagui una tercera vegada. Por poner un ejemplo muy, muy cotidiano, que uno tiene que pagar por tomarse un café en casa, tiene que pagar a la cafetería que hay abajo. Porque si un día se le acaba el café, tiene que bajar a por el café abajo. Decir, oiga, no, cuando yo baje, pagaré todos los costes que tenga el café, ¿no? El alquiler, el transporte del café, el sueldo de la gente, etc. Pero yo, por mi café que me tomo en casa, tengo que pagar eso. Pues esto es esencialmente así. El peatge de recolzament a les empreses els hi afectarà aproximadament en un 30% de l'estalvi que tindrien. En els domèstics els hi afectaran un 50%. La por del peatge de recolzament fa que aquesta dona no vulgui mostrar el seu rostre. Té una instal·lació d'autoconsum domèstica, però no la vol declarar. L'anunci de l'impost al sol, que encara no ha entrat en vigor, ha fet que molts projectes es paralitzin o que es trobin en situació il·legal. Jo no li faig mal a la companyia. Jo pago religiosament tot el que consumeixo de la companyia. I el que no consumeixo d'ells és que el meu cap em diu que no ho he de pagar. El que no consumeixo no ho pago. I si em sobra electricitat i els hi dono amb ells, jo ja estic conforme que ells no em paguin. Però jo tampoc no els hi he de pagar. El restaurant La Sal del Varador de Mataró encara no té cap premi gastronòmic, però en canvi ha estat premiat a la Fira Intersolar d'Alemanya, un referent en el sector. Bueno, jo crec que vam ser el primer negoci pioner que vam demostrar que era més, sortia més a compte fer-te tu l'energia que no comprar-la a la xarxa. Sense ajudes, sense subvencions i de forma totalment autònoma, pues, realment va ser el primer cas que demostrava que els números sortien. El restaurant ja fa 2 anys que va instal·lar plaques al sostre. En aquests moments, la seva factura de la llum s'ha reduït entre un 35 i un 40%. Amb el peatge de recolzament no li sortirien els números. Quan entri en vigor aquest peatge, no pagar-lo pot suposar una multa de fins a 60 milions d'euros, el mateix import que en el cas d'un desastre nuclear greu. L'objectiu és no pagar-lo, perquè és un tema totalment injust i tenim 2 camins, o anar cap a Brussel·les, que és un camí que està mirant, i l'altre també pot ser més interessant, és estudiar la viabilitat de desconnectar el restaurant de la xarxa elèctrica, perquè si ens apreten, jo crec que com a societat civil hem de dir prou i hem de buscar alternatives per no estar enganxats. Nosaltres el que no podem estar pendent és que avui la llei diu una cosa i demà passat en dirà una altra. Jo penso que patim una mica la població en general. Inestabilitat, igual que en ensenyament, igual que en energia, igual que en altres àmbits. Avui anem per un camí i demà passat diem una altra cosa. Quan crec que hi haurien temes que haurien de ser d'estat, no? I mantenir constància per donar seguretat tant a l'empresa com a la ciutadania en general. La fàbrica de plaques solars Elien, de Badalona, és una de les poques que queden a l'estat. També tenen fàbrica al Canadà. L'autoconsum era la seva esperança per revifar el mercat interior. Però ara el sector està aturat. El 90% de la seva producció se'n va cap a fora. Nos estamos sosteniendo en el exterior. En Japón hemos abierto una línea de negocio que está consolidándose y que tiene una demanda enorme por el accidente de Fukushima y que hizo crear al gobierno japonés un marco en el que a toda Europa le solicitó que fuera a crear negocio fotovoltaico allí. Una altra empresa catalana, Tamesol, en fàbrica a la Xina, també té bones perspectives i projectes a Anglaterra i Alemanya, països amb molta menys radiació solar que Espanya, però amb una normativa molt més favorable a les renovables. Malauradament, no contemplem Espanya com un mercat real per nosaltres, a no ser que canviïn molt les coses. És trist, però la situació del sector fa que no contemplem ara mateix. Dels que érem al 2008, ara mateix potser només queden 3 fabricants. És molt trist, perquè estàvem parlant que érem cap a 15 o 20 a Espanya i només quedem 3.
És trist que una indústria com la fotovoltaica a Espanya o renovables en general, que va ser la segona potència mundial, ara ens trobem en aquesta situació ara mateix. No contemplo que hi hagi uns canvis, realment, no ho contemplem. Fa només 6 anys, l'estat espanyol era una potència mundial en energia solar. Ara, quan les perspectives per al sector són molt bones a tot el món i quan l'ONU assenyala la tecnologia fotovoltaica com el millor remei per frenar el canvi climàtic, ara, aquí, l'energia solar s'està eclipsant. I la setmana que ve ataquen pobles, mercats, mesquites, esglésies i escoles de Nigèria. I ara segresten les noies que van a l'escola. Les vendré. I fins i tot, si es tornen musulmanes, seran esclaves. Han trasbalsat l'opinió pública mundial. Però qui és Boko Haram?